Han pegat un bot en el corter de la Guàrdia Civil a veure els 9 drons que han firat. Mira això, arriba a Espanya. Tu li dius arriba a Espanya, com que té control per bots se'n va per amunt. Bé, ja que hi ets, fem una foto i la penjaré a Instagram. Aquests són els 9 drons de la Guàrdia Civil, amb una webcam que pas de voreria, 5 quilòmetres si fa bo i ni 2 pams en fora si es predí crema les males herbes. Tot això potenciat per 4 piles d'aquestes grosses de la ferreteria. Quin creus que és el seu preu? Ho descobrirem després dels anuncis. Vaja, la planxa. No sabies que les camisetes de Prisio Production no se planxen? Que se duen mastegades. Ha de parèixer que t'ha tret la mà, o no? Exacte, anem a fer un copasso i deixa-los aquí. Fa l'horeta fora vila. Joder, i a damunt, és super silenciós. Un dia el jefe mos va dir que teníem un pressupost tancat per comprar drons i cercant, varen trobar que per Wallapop, 250 euros, fa des d'octubre que el tenim i ja han trobat 3 quilos d'esclata-sangs, 2 menats d'espàrrecs i el moll de Miquel que li va fugir. Però això en teoria és per por a multes. Claro que per por a multes, quan no és època de recol·lecció. Nosaltres el que feim és que quan no hi ha res que coir, el tenim a la carretera i cercant gent que xerri per telèfon, perquè també té micro. Mira, carinyo, jo no sé qui t'ha dit que m'ha vist sortir del Fútbol, però sóc a l'oficina. Miquel, digue-li que sóc a l'oficina. És a l'oficina. Veus? I ara li posarem el cul com un tamborino, 6 punts menys i un grapat de 2 bes, i tem per mi que la dona no se l'haurà cregut. I ara, si no vos sap greu, vaig a mirar ben si trot la pilota que vàrem empeltar diumenge. Han pegat un bot en el corter de la Guàrdia Civil a veure els 9 drons que han firat. Mira això, arriba a Espanya. Puta tila, tira cap allà, me cago en sa puta moixa. Jo és que me cago un toc que va remoguda. Cristo.